Tips per viatjar, secció Aeroport. Ja se sap que en els vols, sobretot els llargs, fas vida a l'aeroport. I una de les coses més importants és tenir-ho tot a mà el més ràpid possible. Nosaltres fem servir la maleteta de viatge on guardem tot allò que necessitem. Vam comprar aquesta al Muji d'allà al Japó, però segur que en podeu trobar alguna que s'adeqüi a les vostres necessitats. A nosaltres aquesta ens va genial i us explicarem per què. Molt important tenir els passaports a mà. Quan viatges més d'una persona, sovint et demanen els passaports. Vam comprar aquestes fundes de Pokémon que d'alguna manera ens ajuden a visualitzar de seguida de qui és el de cadascú. Com que tampoc es pot tapar molt la portada del passaport, el que fem per identificar-ho ràpidament és posar-hi un gomet al darrere amb un color per cadascú. Una altra cosa que fem és portar els vols i les reserves impresos, per si de cas. I a més, el que ens agrada molt és imprimir la versió japonesa per quan ho entregues a l'hotel, sempre els hi fa gràcia tenir-ho en el seu idioma. A més, un detallet que sempre fem és posar un petit pòsit amb el nom de l'hotel, escrit en kanji, i quan ho veuen sempre els hi agrada molt. Una altra cosa que també portem a mà és la llibreta de viatge, que com us vaig explicar en un vídeo anterior, expliquem la manera en què estructurem la nostra ruta. Com que a l'aeroport sempre hi ha molt de temps, doncs sempre hi ha un bon moment per començar a mirar què és el que ens tocarà fer els pròxims dies. Aquesta maleteta també té l'opció de tenir un petit estoig a dintre, perquè a mi personalment sempre m'agrada portar algun llapis, algun retolador, algun bolígraf, fins i tot alguna goma i algun pòsit per si et toca escriure alguna cosa. Mai se sap. Molt important també, tenir un petit amulet. Aquest el vam comprar al Japó i és un amulet que ens fa de vigilant perquè no perdem els documents quan estiguem fora de casa. També és molt important tenir espais lliures on puguis anar guardant tiquets, entrades, de tot el que vagis recopilant durant el viatge. I també hi guardem, finalment, l'estructura de com ens organitzarem per fer les maletes. Pròximament en un vídeo us explicaré de quina manera viatjar cap al Japó amb el mínim de maletes possible, però amb el màxim d'espai per poder tornar. Ja m'enteneu. I com podeu veure, recentment ens agrada molt l'organització a part del Japó i una manera d'estructurar el viatge organitzada i eficaç és aquesta que us hem mostrat fins ara. Esperem que us ajudin aquests petits tips, la veritat és que a nosaltres ens van molt bé. Sempre intentem transmetre-us el que realment nosaltres vivim i ens va bé, que també us pugui servir d'ajuda. Així que si us ha agradat, esperem els vostres comentaris de com us organitzeu per estar a l'aeroport. Seguiu-nos per més contingut sobre el Japó en català.